Se'm sent bé? Sentiu bé? Sí, de fet, quan em van fer la proposta venia del Centre de Recursos de Matemàtiques i la UPC, no? I em van dir, home, podries parlar això de la introducció a la programació d'ordinadors? Vaig dir, perfecte, heu triat la persona indicada. Perquè jo sóc un expert en el que seria la introducció a la informàtica. Jo tinc una llicenciatura en primer d'informàtica. Vaig començar a fer primer a la UPC, vaig continuar fent primer a la Salle i ja el 5è any el vaig fer a distància a la UOC. D'altra banda, també és curiós, no? Perquè aquesta obsessió meva en fer primer d'informàtica es devia a la meva facilitat amb assignatures com anàlisi matemàtica, càlcul numèric, matemàtica discreta. Com veieu, qui millor que jo? O sigui, el que és introduir jo ho tinc molt clar. Vinc cap aquí. A veure, que no carregui res. Si us sembla, començarem a parlar d'en Turing. I per parlar d'en Turing començarem pel començament. Ja us he dit que jo soc mestre, No... All alone, my pet? Why, yes, I am, but... The little men are not here? No, they're not. Making pies? Yes, gooseberry pies. It's apple pies that make the men folks' mouths water. Pies made from apples like these. Oh, Bé, en Turing va veure aquesta pel·lícula. Va veure aquesta pel·lícula i es va obsessionar moltíssim amb aquesta pel·lícula, la va veure un parell o 3 de vegades, i aquesta pel·lícula té molta relació amb el seu final. Mireu, en Turing va néixer el 1912, evidentment, això, les mates aquestes encara les domino, centenari del seu naixement, i va morir molt jove el 1954. Jo us dic que jo no soc matemàtic i, per tant, moltes coses no us podré explicar. Si vosaltres sou matemàtics o en sabeu, les matemàtiques les poseu vosaltres. Jo us poso una de les grans obsessions que tenia ell, que era el Entscheidungsproblem, el problema de la decisió. El problema per saber si una afirmació era certa o falsa. I llavors es va decidir complicar la vida per resoldre això i va imaginar unes màquines. Unes màquines que, en el seu cap, eren unes màquines de calcular, tenien una cinta de paper on hi anaven escrits uns i zeros, i la màquina tenia una taula de comportament. Si es trobava un 1, canviava de comportament cap a un altre, si es trobava un 0, i ell imaginava que podíem tenir diferents màquines, una per sumar, una per restar, una per multiplicar, una per calcular la sèrie Fibonacci, etc. La gran idea que ell tenia, que és la idea dels ordinadors moderns, és que es podria crear una màquina que funcionés com qualsevol de les seves altres màquines. És a dir, una màquina universal. És a dir, això, un ordinador. Molt curiós, això, és un vídeo del que seria, llegint el seu article, Nombres computables, que és on parla ell de la màquina, com seria si s'hagués realment acabat de construir aquesta màquina, no? My goal in building this project was to create a machine that embodied the classic look and feel of the machine presented in Turing's 1937 paper on Està dient en anglès el que he dit abans, Amb un anglès guapo, The heart of the machine is the read-write head. It has the ability to write, read, and erase from the tape. Writing on the tape is done with a standard fine point El mateix Turing ja deia que això de tenir una cinta de paper era complicat, perquè podia tenir una cinta de paper molt i molt llarga, es podia trencar. The marker is lowered and lifted from the tape with an additional servo. Bé, el vídeo té trampa. Erasure of the tape is accomplished with a Voleu continuar veient o tiro... A small gearhead DC motor rotates the cylinder through a toothed belt and pulley system.
Doncs la màquina en si té trampa perquè realment no llegeix el número que té a sota, sinó que està programat per ja una cinta preestablerta, no? Però la idea de com hagués sigut una màquina de Turing. En Turing, no us he explicat això, va tenir molt mala sort, perquè quan va fer tot el seu article i tal, va haver un altre paio que havia fet exactament el mateix sense parlar de màquines, i la mala sort el va anar perseguint durant la seva curta vida. Arribem a la Segona Guerra Mundial, tenim un matemàtic jove, atlètic... Ai, m'he deixat de dir una cosa, però la diré després. Que es posa a treballar, el demanen, pel Departament de Defensa britànic, per intentar poder desencriptar això. Això és la màquina Enigma, utilitzada pels nazis. La màquina tenia una sèrie d'engranatges que anaven modificant el codi i l'encriptaven contínuament. En Turing va tenir sort perquè uns polacs ja havien més o menys descobert com funcionava i va aprofitar la seva feina, i diuen que gràcies a en Turing es van salvar moltes vides, perquè ell va aconseguir realment desxifrar molts missatges. De fet, va aconseguir-ho també amb la sort que a la màquina Enigma cada dia canviaven el codi d'encriptació, perquè es podia canviar, però posaven quin era el codi d'encriptació al principi del missatge. Deien, encriptaré això així. Ho posaven encriptat, però és igual. Van descobrir que els primers números ja els donaven una pista del que és el que havien de buscar. I res, per resoldre això, va crear una màquina petiteta. Això no està sencera, ocupa l'altra banda cap aquí. Aquestes les va anomenar, en van fer vàries, i es deien les bombe, que eren, bàsicament el que feien era reproduir el funcionament de moltíssimes màquines Enigma funcionant alhora. Fa poc, és que quan estava fent aquesta diapositiva dic, això ho he vist fa poc. Van fer un documental a TV3 sobre Fargo, un espia, no sé si us sona, un espia català que va col·laborar també amb això, i en Fargo una de les coses que va fer és descobrir un dels canvis que havien fet a la màquina Enigma, perquè clar, evidentment van veure que això els estaven... Els alemanys no eren tontos, ens estaven descobrint, i l'anaven canviant, i l'anaven fent més complicada. Un cop acabada la guerra, en Turing continua investigant amb la idea de fer un ordinador, és a dir, una màquina universal. Aquí sempre hi ha hagut una gran competència entre en von Neumann i ell sobre qui va ser el primer que ho va fer. En Turing, ja està, no hi ha problema. En Turing, una de les coses que va idear és el que es coneix com el test de Turing. Era un joc, en principi el joc inicial és en una habitació, tens un home i una dona, home i dona, hi ha un entrevistador que sense veure'ls els fa preguntes a tots dos. La gràcia del joc és que l'home ha de descobrir, l'interrogador ha de descobrir quin és l'home i qui és la dona, tenint la trampa que poden mentir. Ell va dir, doncs, una màquina, perquè una màquina sigui intel·ligent, ha de superar aquest test. És a dir, un humà fent preguntes a un home i fent preguntes a una màquina sense veure'ls, no ha de poder distingir qui és la màquina. S'entén la idea? Durant un temps hi ha un premi, em sembla que són $100.000, a qui aconsegueixi fer una màquina que respongui a aquestes expectatives, i ha de superar, em sembla que és un 35% de les preguntes que li fan, i de moment no ho han aconseguit, no? Una ampliació. És el mateix que heu vist abans, ampliat, I aquí arriba el trist final d'en Turing. Aquest poema, que és un sil·logisme, l'escriu Turing a un amic seu. Un amic seu... Mireu, en Turing era homosexual. En aquella època, a Anglaterra, ser homosexual era delicte. Ell se n'amagava, però tampoc no molt. No molt. Alguna gent ho sabia i va donar la mala sort que va conèixer un noi en un mercat, el va convidar a casa, el noi no s'hi va presentar. Quan s'hi va presentar el noi aquest, li va deixar diners i li va dir que li tornaria. Total, que no li va tornar. I ell, que estava molt enfadat i enrabiat perquè li tornés els diners, l'altre el que va fer va ser denunciar-lo. Denunciar-lo per
per homosexual. I li van donar a triar, en Turing li van donar a triar dues opcions. Presó o una castració química, és a dir, un tractament amb estrògens, era, en aquell cas. Va triar el tractament per no anar a la presó, i això, podeu imaginar els efectes secundaris que va tenir això, li encreixa pit, encara va ser més desastrós, va entrar en una profunda depressió, i un dia se'l van trobar a la seva, no sé com es diu, ama de llaves, la que cuidava la casa, se'l va trobar estirat a terra amb una poma mossegada, una poma que estava plena de cianur. Recordeu la Bella Dorment, no? Aquí està el tema. La família d'en Turing mai ha dit que es suïcidés. La família d'en Turing sempre va defensar el fet que era un noi molt despistat i que segurament fent alguna cosa es deuria intoxicar, i evidentment sempre hi ha d'haver la teoria del complot. Aquella gent que diu que no, realment el van matar perquè sabia moltes coses, podia ser, o la que és més viable, que es va acabar suïcidant. Aquest sil·logisme m'encanta, no? En Turing creu que les màquines pensen, en Turing jeu amb homes, per tant, les màquines no pensen. No he dit una cosa, i era el fet de si Turing hagués tingut un gat, s'hagués dit Scratch. A veure, clar, llegint la biografia del Turing, és que va tenir un gat, va tenir un gat. Va conviure amb un gat, perquè segurament si Turing hagués tingut un gat, el gat s'hagués mort de gana. Era completament despistat, passava de tot i anava completament fixat en desencriptar i crear la seva màquina. Ho dic perquè val a dir-ho que va tenir un gat que es deia Timothy. Bueno. Si n'esquís ara li posaria Scratch, per això. Parlem de màquines i en parlem d'una altra. Heu vist Perdidos? Algú ha vist Perdidos? Bueno, els que heu vist Perdidos, a mi això em semblen els vídeos d'instrucció de l'arma. Si no heu vist Perdidos, és un vídeo. És una màquina. 1954, en Turing havia mort recentment. These young people are studying in a new way. Class in spelling. It might as well be arithmetic or algebra or grammar or in fact anything involving the use of words or symbols. Each student is using a teaching machine, a device which creates vastly improved conditions for effective study. Condicions ràpides per un estudi efectiu. How are they used? What can they teach? Who prepares the material they teach? And how does this material differ from textbooks, lectures, and educational television? What impact will machine teaching have on school organization? Some of these questions can be answered in at least a preliminary way. Bé, són les teaching machines. Si passo una mica més endavant, bueno, aquí el veureu, aquest senyor, és el senyor Skinner, ha sortit abans, oi, que era l'Skinner? El senyor Skinner, un dels pares del conductisme, no? Salta una miqueta, ara si veiem... Ai. No està carregat, hi ha les imatges, si veieu aquest vídeo, busqueu Skinner Teaching Machine al YouTube i és el primer que us surt. La gràcia és que ja el 1954, quan s'estaven creant els primers ordinadors, hi ha un senyor que ja pensa en com introduir la tecnologia a les aules. En Turing, de fet, ja parlava que la seva màquina se l'havia d'ensenyar a base de premis i càstigs. Un model que encaixa perfectament amb el model de Skinner. És molt curiós per això, no? Perquè en aquella època parlem del teaching machine, no? La màquina per ensenyar. Uns anys més tard, un altre senyor va parlar de la learning machine, la màquina de l'aprenentatge, i sobretot de la children's machine, la màquina dels nens. Aquí el tenim, amb un vídeo bastant antic, també. Us el presento, és en Seymour Papert, deixeble de Piaget i pare del construccionisme. Perdó,
Aquesta frase és molt important, quan diu giving the power to children, és a dir, donant el poder als nens per utilitzar la màquina. És a dir, vaja, que el senyor Skinner i el senyor Papert, col·legues de tota la vida, és a dir, idees completament oposades. I en Papert és el creador, com ha dit abans l'Anton, del llenguatge de programació Logo. Algú l'havia fet servir, el Logo? Us sona? La tortugueta, puja, baixa, gira... Aquí les veiem treballar. Una cosa que em fa gràcia, a veure... Les veiem treballar amb els primers robots educatius. I aquí teniu una de les primeres tortugues. És a dir, el que els nanos programaven tenia una repercussió real en el món físic. Feia unes coses xulíssimes, no? Unes meravelles. Bé, també el podeu buscar, busqueu Papert, Children's Machine i el teniu. En Papert va tenir alhora un altre deixeble, que es deia Resnick, encara és viu, i en parlarem després. En Resnick afegeix una coseta més, no? Una coseta més que la descriu així. Mireu això. Perdoneu, la persona que va fer el vídeo va posar el cànon de Patchwell. Sé que hi ha gent que li fa ràbia el cànon de Patchwell, però és molt maco, No he tingut temps de buscar com es diu estornino en català. Estornit? Estornell? Estornell. Doncs això són estornells. Milers d'estornells, no? Durant un temps es creia que els estornells... Aquí tenim el depredador, el veieu, no? Allà? Es creia que els estornells tenien un líder. És a dir, hi havia un que marcava la pauta de tots els altres. Un, dos o més d'un. Més de dos, perdó. Van descobrir que no. No hi havia un líder, sinó que el comportament d'un afectava el comportament de l'altre. És a dir, una idea d'intel·ligència col·lectiva. En Resnick el que va dir és, mira, l'aprenentatge també hauria de ser descentralitzat, i va introduir el concepte de descentralització. Trec el cànon, és maco, però trec el cànon. La idea d'aprenentatge descentralitzat. I ell el que fa és, diu, agafo el logo amb la tortuga i faré que en puguin haver-hi centenars de milers de tortugues, que entre elles interactuïn. En Resnick, el seu departament actual, a l'MIT, es diu Lifelong Kindergarten, la llar d'infants per a tota la vida. Coneixeu aquests materials? Tenim a dalt els regals de Frebel i a sota els materials Montessori. En Resnick diu, mireu, aquests materials que s'utilitzen tant a la llar d'infants tenen una potència brutal. Brutal perquè l'aprenentatge és per descobriment. L'alumne descobreix jugant. Ostres, no seria fantàstic que tot el sistema educatiu tingués aprenentatge per descobriment? Ara qui ho ha de fer? Sí, seria fantàstic. Veus? Molt bé. Tenim un que diu que sí. Doncs en Resnick diu això, home, seria molt interessant que poguéssim aconseguir-ho. Perquè, clar, els materials Montessori, infantil, primer, segon de primària, però a partir de tercer ja, escolta, el descobriment el deixem, tenim les taules de multiplicar, tenim l'accentuació, i ja passem de descobrir, que el descobrir ja s'ha fet. Doncs en Resnick diu, mira, posarem el nostre gra de sorra i crearem un llenguatge de programació, hereu, evidentment, del logo i de l'Star Logo, que permeti als nens aprendre per descobriment i, sobretot, aprendre per disseny, és a dir, dissenyant i construint coses. Diu, mira, el més important és partir aquí, això és l'espiral del pensament creatiu. El més important de tot és que l'alumne primer imagini, el que sigui, que imagini alguna cosa, que ho pugui crear.
que hi puguis jugar. Aquí el verb to play l'agafem en el seu sentit més ampli, de jugar, tocar, experimentar, benvingut, no t'amoïnis, passa res, tranquil, t'has perdut el millor, no, no, és que a partir d'ara tot ja va cap a caiguda. Passa. Doncs, després li expliqueu. Doncs, imagine, create, play, de tocar, manipular, etc i compartir. Aquest punt és super important per ell. Perquè el fet de compartir amb els companys, fa que els porti a la reflexió. Ell diu una cosa que a mi... No he posat aquesta diapositiva, abans la posava. Que parlava de l'error i la còpia. Si parlem de l'error i la còpia a l'escola, no a l'escola, a les vostres escoles, copiar està super mal vist. Copiar de l'altre? Desastre. L'error, també penalitzem els errors. Sempre hi ha qui il·lumina i diu, no, però és que de l'error se n'aprèn. L'error se n'aprèn. Ells diuen que no, l'error és motor d'aprenentatge. Hem de buscar directament l'error. I la còpia, escolta, si hi ha un altre que ja ho ha fet, ostres, haig de tornar a fer el treball sobre Empúries? Enteneu? Si ja l'ha fet un, haig de tornar-lo a fer. Doncs aquesta idea. El citaré, li diré, no, aquest treball l'he agafat de tal, i ja faré una altra cosa, tu? No ho sé. Penso que perdem molt de temps copiant. De nou, un zoom a la idea d'això. I fins aquí la part Turing fins a arribar a Scratch. Abans de passar, perquè haig de fer un canvi d'ordinador, com que era Sant Jordi, he portat uns quants llibres. Us sembla que us els ensenyi? Són llibres del tema, Mireu, d'en Turing, biografies d'en Turing se n'han fet molt poques. Crec que se n'han fet només 2. En què siguin biografies d'ell. I en català... en català cap, 0. I en castellà, una que m'ha agradat força és aquesta, Alan Turing, el hombre que sabía demasiado, del David Levitt, publicada per Antonio Bosch, editor. Els tindré aquí sobre, després si els voleu fullejar. Està força bé, tot i que, com que no soc matemàtic, hi ha algunes pàgines que dius, vale, jo et crec, tira. Perquè, clar, aprofiten i no només parlen d'ell, sinó que hi ha un moment que no t'avisa, perquè no t'avisa, o fa traïció, i diu, en Turing va llegir un llibre de Russell. Punt i a part. En Russell, clar, complicat. Dos més senzills. Un aquest. Lògica para todos. Aquí en Turing és molt protagonista. És un llibret d'aquests d'autoajuda, no és d'autoajuda ben bé, però és un llibre il·lustrat, que al principi dius, ai, mira que fàcil, hi ha algunes pàgines que dius, fàcil, tu. Però es va complicant la història. Molt recomanable aquest, Otro. Aquest d'aquí. Logicomics, una búsqueda èpica de la verdad. Logicomics és un còmic. És un còmic que a mi m'ha agradat molt, tot i que algú m'ha dit que algú se l'havia llegit i no li havia agradat. A mi m'ha agradat molt. En Turing quasi no surt. Surt al final. Bàsicament es centra en la vida de Bertrand Russell, però està molt bé, a mi m'agraden molt els còmics, i com a còmic està bé. Enteneu? El còmic sobre la vida de no sé quién. Pal de còmic. No és un còmic ni res. No, això està bé. L'autor, un dels autors, és l'autor del Oncle Petros i la conjectura de Goldbach, que si no l'heu llegit, super recomanable. Aquell, 4,5 € edició de butxaca. O sigui, no hi ha excusa. Doncs aquest. Dan Papert, La màquina de los niños, escrit al 1993, aquest és el segon, el més famós que té és el Mindstorms, que va ser el primer que va fer, que es va traduir com Desafíos de la mente, i jo no he sigut capaç, i algú m'ha comentat, ara no sé on està, que l'havia intentat buscar i tampoc no l'havia trobat. És curiós, perquè a la introducció diu, este libro centra su atención en un aspecto de estas preguntas. ¿Cómo afecta al aprendizaje la relación entre niños y ordenadores? Si heu anat en els últims 3-4 anys alguna cosa que parlessin de noves tecnologies, aquesta és la mateixa pregunta.
la mateixa pregunta que ens la continuem fent i fent. Jo quasi que passaria la pregunta i tiraria milles i ja està. Efecte. Bien. I l'últim, més espacet, és el del Resnick, sobre tortugues, termites i atascos de tràfico, on mostra com era això de l'aprenentatge descentralitzat, no? De com anaven movent-se les tortugues i tal. Molt interessant, també. Vale. Anem a veure coses de Scratch? Sí? Vale. Mando. És que es veu que només hi ha un punt concret de la sala on es pot canviar d'ordinador. Ostres, quin desastre, més absolut. Perdoneu. No tinc endoll, se m'acaba la bateria. Bueno, no s'ha donat la bateria encara. Aquí se tenia, no? En lugar de la búsqueda épica de la verdad es la búsqueda épica del enchufe. Espera, si us arriba. Sí? Vale. És que aquí tindré tendència a moure'm. Coneixeu Scratch, d'entrada? Sí? Tots? Hi ha algú que diu, no, jo no. Tieta, tu no vals. Vale. Hi ha algú que no? Tothom sí? Ah, fantàstic. Ah, ja els tindrem vergonya. No, vale. Molt bé. Descarregar-lo és el primer pas. L'altre pas ja ve aplicar-lo a l'aula. Sense saber-ne. És el que vaig fer jo. Fa 4 o 5 anys ja? 5 anys. Bé, us presento Scratch. No us presento res perquè no hem canviat això. Ah, és que s'ha desendollat això. Ai. Com es feia això? Ah, duplica. No? Ah? Ara. Durant tota l'estona estava en blau? Ho hauria pogut dir també, Ah, vale. Doncs us presento Scratch. Aquí hi tenim una zona, es divideix en 3 zones, una zona de blocs, una zona de programes i l'escenari. A la zona de blocs hi trobem les instruccions que podem utilitzar, a la zona de programes és on les posarem i a l'escenari és el que acabarà passant. Val? Fem un programet senzill, sembla? Doncs, a veure, ho fem com a classe, va. Vull controlar el gat. On creieu que puc trobar un bloc que controli el gat? Bola de l'oeste. Allà, fondo. No. Control. És que estàs molt lluny. Vinga, vull controlar amb les tecles i per tant agafaré aquest bloc d'aquí, ja us ho xivo, que es diu el primer la tecla espai. Ara sí que em puc posar aquí així. El prima la tecla espai, l'agafo, això és drag and drop. El prima la tecla espai i ara vull que es mogui. On aniré? És que ell ja s'ho sabia. Anem en moviment i li dic mou-te 10 passos. Vam fer malament la traducció, hauríem de dir mou-te 10 passes, però bueno, a la següent versió ho canviarem. Aprieto la tecla espai, que és la meva tecla espai, i veieu que això funciona perfectament, no? El gat no para de moure's. Oi que no para de moure's? S'ha parat. Bueno, doncs digueu-m'ho. Jo vull que reboti quan toqui una vora. Val? I aleshores agafo el bloc de rebota al tocar una vora, el poso aquí i tot funciona perfectament. No, vale, ja heu pillat la dinàmica, No funciona perfectament perquè el nostre gat va cap per avall. Els alumnes ràpidament se n'adonen que quan tu estàs fent això, el gat canvia també, es mou en altres llocs de la pantalla, ho veieu? Hi ha 3 gats en aquests moments, podeu veure 3 gats, el gat de l'escenari, un gat aquí sota i un gat més a dalt. I veuen que el gat que està més a dalt hi ha com unes fletxetes. I un adult diu, això no ho toco, que a veure què passa. Ells ho toquen, remenen, i es posen aquí sobre i veuen gira lliurement, i diuen,
gira només a dreta o a esquerra, ara, o no giris, què voleu? Va, que no giris, vinga, doncs no giris. No giri i aleshores ping-pong, ping-pong. Vinga, va fer una estoneta giri dreta-esquerra. Vinga, giri dreta-esquerra i això funciona. Sí? Acabeu de fer el vostre primer programa d'Scratch. Demà podíeu arribar a classe i fer-ho. Ja està. Ja ho teniu. És difícil? No. Ja està. Qui ho fa? Va? Doncs sí, és molt fàcil, doncs feu, que és molt fàcil. Bé, ens permet, per complicar més la història, els blocs de control, i tenim iteracions, bucles, per sempre, repeteix, aquí tinc un per sempre, si passa alguna cosa. Mireu. Va, vinga. Fixeu-vos, faig així, Pum. Heu vist com ho he fet? És a dir, afegeixo ràpidament una condició, per sempre sí. Molta veu passes i rebota. En aquest espai haig de posar alguna cosa. Com que veig que algú s'està dormint, el que faré és, per sempre sí, hi ha un so fort. Veieu? So fort, ascensors, hi ha un so fort. El poso aquí. I això de l'espai ho trauré, perquè el que vull que això ho faci sempre, i a Scratch, per començar els projectes, sempre es comencen amb la bandera verda. Fàcil, bandera verda, tira. Doncs vinga, agafo la bandera verda, ho poso, i li dono a on? Doncs això és per fer-ho més gran, li dono la bandera verda. Corre! Vinga, vinga! Cap allà! Què? Ara ve aquell moment que vaig parlant, el gat es va movent i ja no em mireu a mi. Això també passa contínuament a classe. Acabeu de fer ja la segona sessió d'Scratch. Ja està, ja teniu 2 dies. Bueno. Jo no sé... No, mirava l'hora, perquè no sé quan hora i mitja, el que fem, anem tirant. Heu de fer alguna cosa. No hi ha Barça, ja el tenim. Durant molt de temps no hi haurà Barça. Bé, parem el gat una estoneta. I jo us explico coses i després us ensenyo projectes dels nens. Vale? Us explico coses que a mi m'agraden, de les possibilitats que té Scratch. Una de les possibilitats que té és que té una secció de sons on... veus ja, que els encanta. Per exemple, aquesta d'aquí, toca el so gat. Mira'l. Vosaltres feu servir Scratch a l'escola? El feu servir? Aleshores, ara si esteu d'acord amb mi, que el so, perquè van aquí sons, tenen com una galeria, i en poden importar, el so que més els agrada, a veure si el trobo... No està aquí. Jo no sé per què perdo el temps explicar-vos això, però bueno. És aquest. Sí, coincidim o no? Coincidim? Clar, aquest so multiplicat per 12 ordinadors a l'aula estàs del doi que dius que té oi, realment, perquè acabes bastant. Aquest també els agrada molt, Aquest. Aquest són els sons que els agrada. La gràcia és que ràpidament et permet gravar sons. No és un programa d'edició de so, i per tant queden gravats d'aquella manera. No sé si quedarà gravat bé, Després us ensenyo això, tinc el micro aquí, Hola. Vale, sí, funciona. Per tant, cancel·lo. Perquè una cosa que acostumo a gravar, quan els ensenyo això dels sons, la primera cosa que gravo és aquesta. Podeu callar, sisplau? Podeu callar, sisplau? I aleshores, com que sóc un profe gandul, vinc a programes i dic, el prima la tecla espai, toca el so gravant-ho, i aleshores dic, podeu callar, sisplau?
Podeu callar, sisplau? I així t'estalvies una d'energia brutal, brutal, brutal. La tecnologia al servei dels docents, tu, ja està, s'ha acabat. Ni Google Docs ni Google Flags, una cosa que et calli els nenos, home. Perquè això sí, clar, quan treballes amb Scratch una cosa que es produeix a l'aula és aquell merder incontrolable. Feu servir Scratch a l'aula també vosaltres? No, però teniu molt incontrolable, no? Sí, jo crec que és una cosa que acostuma a passar a qualsevol escola. Doncs bé, tens molt rebombori, perquè clar, si tu vols fer bé, els has de deixar que s'aixequin a mirar el que estan fent els altres companys. I aleshores, clar, s'aixequen a part de la taula, el monitor que cau, no sé quantos. I costa. Doncs, a part dels sons, una de les coses que té és instruments, no? I és aquí tinc tocant la nota 60 durant 0,5 pulsacions. Sabeu quina és la nota 60? No, tampoc. Però ens ho posen fàcil. Faig així i tinc un pianet. I aleshores dic, mira, ostres, el 60 és el do. Heu sentit el do? Que maco, aquest do. Aleshores, jo vaig dir, mira, agafo aquest bloc que tenia del prema la tecla espai i el poso aquí. Ping! Però en lloc d'espai li poso la tecla A. Digueu-me... Passa. Li poso la tecla A, apreto la A. M'agrada. Vaig al tampó, pum! L'agafo i el duplico. Ja no agafo la tecla A, sinó agafo la tecla S. Sí? I la nota ja no és la 60, sinó que és la 62, que és el re. Faré un altre, faré un parell més. Molt bé, veig que aquí hi ha gent que ja ho ha pillat, ja ho ha pillat. Sí, efectivament, estic dient aquestes lletres, la A, la S, i ara em tocarà la D, perquè estan seguides a la línia del teclat, no? A, S, D, ara em tocarà el Mi, no? I aquí... no, perdó, A, S, D, sí. A, S, D, F, i l'F és el Fa, no? És l'única que coincideix la lletra amb la... Ai, no. En principi... També tinc una llicenciatura en primer de piano, ara m'he recordat. O més de llicenciatura, no sé quants anys vam tenir aquell piano. Bé, clar, podria construir tot un teclat, però ara flipa, perquè aquí posa fixa instrument a 1. I aleshores jo l'agafo aquest aquí, ui. Faig així i veig, a veure, 1. Mireu, és el piano. Però mireu la llista d'instruments que té. En té 30, 60, 90, 120, l'últim és tret de pistola, Ja. Sí, pots matar algú amb un do o un fa sostingut. Depèn de tu com estàs, no? Doncs clar, jo miro que dic, no farem aquest, sinó que triaré guitarra elèctrica de jazz. Li faig doble clic per veure si funciona. S'ha canviat una mica el so, potser aquest no es nota massa. A veure, trio el xilòfon. A veure. Ara, penseu, no és el meu cas, perquè a la meva escola no tenim portàtils pels alumnes i tal i qual. Algun té, fan sí. Vale. Aleshores, tu reparteixes els portàtils dels alumnes i dius, deures d'avui, programeu-me un tecladet amb Scratch. I cadascú programa... Ja el veig venir. Sí. Cadascú programa el seu tecladet amb Scratch i després crides al profe de música, que sempre té moltes ganes de fer coses amb noves tecnologies, i dius, profe de música, vine, he trobat una cosa genial, dona'ns una partitura. I és on tens 3 que et fan els violins, 2 que et fan el piano, 2 la trompeta, i un surt a dalt i diu 1, 2, 3... I tens una orquestra 2.0. Clar, si teniu instruments i al col·le no ho feu. Si ja teniu violins, flautes, pianos, és tonto. Però si... he tornat a treure... si no en teniu... Segurament no us passa, però si no en tinguéssiu instruments, ho podríeu fer. Aleshores,
Si ho feu, envieu-me un mail, sisplau, i digueu-me què tal. Perquè això no ho he pogut fer mai. Jo crec que això seria molt guai si ara pogués connectar alguna taula de so, un amplificador o alguna cosa així. Ai, m'agrada això, M'agrada. Coses interessants, no? Per exemple, jo això no sé si ho tindré activat. Volia activar, jo crec que tinc webcam en algun lloc, perquè a part puc importar imatges d'internet i tal, però una de les opcions que tinc també és de... importar a vestits, importar via la webcam. Toma, sí. Vale? Ara m'haig d'apartar del micro per fer-me la foto. A veure... Foto... Tant. Escolta, jo critico el teu portàtil, és la foto que tinc, és la càmera que tinc, però hi ha contrallum, aquí hi ha contrallum. O l'altra cosa que és molt bona és dir, aquí es veu molt bé, és el projector que no... Bé, doncs tinc aquesta foto meva i puc fer coses molt divertides, no? Per exemple, tot això ja no em serveix per res, ho puc anar tirant cap allà i amagar-ho. Veieu? És com si ho tirés de la paperera, però ho tiro cap a la zona d'allà. També tinc unes tisores que em permeten ser una miqueta més precís, si vull, però vaja. Mireu, tinc... Augmenta l'efecte. Augmenta l'efecte. I tinc diferents efectes, Un dels més interessants és aquest. Augmenta l'efecte ull de peix, no? Tu vas així, pum, oi, que me sale algo. Vale? I em vaig deformant. Per sort tinc una opció que diu treu els efectes gràfics. Vale, li dono. Molt bé. Un altre interessant és el pixelar. Veieu com em pixelo? És que els meus pares no han signat l'autorització de drets d'imatge i aleshores m'autopixelo. Vale? Clar, la gràcia és fer servir això al revés. Jo agafo el bloc de control, el prem a la tecla espai, i en lloc de fer augmentar l'efecte en 25, el vull augmentar en menys 25. Això és curiós, perquè clar, augmentar en un nombre negatiu, no? És una cosa peculiar. També amb les variables els hi passa que és suma a la variable, no tens l'opció resta a la variable, per tant has de començar a dir, bueno, resta menys 1. Això ho fas a quart de primària i teòricament els nombres, el tercer quart de primària, els nombres negatius els deixem més endavant. No falta. Tu els enxufes nombres negatius, ja està, ja ho entenen. No, és veritat. Tots han anat a la planta -3 del Corte Inglés. Doncs ja està. Vinga, menos 25, vale? I aleshores la gràcia és que tu pots jugar a jocs del tipus qui és? Va, pista, va. Ai, perdoneu. Qui és? Va, que m'endevineu. Qui és? És el Frank. Bueno, ja ho sabíem perquè ho ha fet davant nostra. Vale. La idea és que si poses una imatge que no han vist abans, pots jugar als jocs de descobrir què és. No? També hi ha l'efecte a l'ull de peix, l'he ensenyat, i un altre que és l'efecte girar, em sembla. Ai, perdó, augmenta l'efecte girar, si li dono, em vaig girant. Vale? Home, el més xulo és que hi poseu aquí les fotos dels profes, Ja us ho dic, Això té certa gràcia. Bé, passo a ensenyar-vos coses que han fet els alumnes. Vinga. Comencem pel començament. Per tant, jo a quart, ara ho fem a tercer, a quart creàvem videojocs amb Scratch, començàvem de reptes molt petits, que anaven completant videojocs que estaven quasi acabats, jo els havia fet, però els hi deixava, jo què sé, el primer repte havien només de moure el gat amb les fletxes del teclat, l'altre ja estava fet. El segon només amb el ratolí. El tercer duplicaven objectes. El quart, cada cop més complicat, fins al cap de 15-16 sessions. Com es diu això? Ja el tenia. Podien crear el seu propi videojoc. Llavors us ensenyo, començo pel primer. Joc aquari no acabat. El joc aquari no acabat és el joc d'un aquari que no està acabat. Ell mateix ho diu, el faig gran, li dono la bandera verda i tinc aquest gat,
Aquest peix... Estic obsessionat amb els gats, ara. Aquest peix es mou amb el meu ratolí, el peix petit. Vale? Sí? Clar, primera cosa que vosaltres dieu, mira què els ha passat a aquestes, que no han fet girar el peix gran, han fet allò... Bueno, clar, és un joc molt avorrit perquè el peix gran va donant de punta a punta de la pantalla i no fa res més. I suposo que podeu imaginar que la gràcia està en que si el peix gran toca el petit, el joc s'acabi. No van poder acabar. Però, mirant el codi, el codi és això d'aquí, un pot apreciar que aquí sota hi ha com un bloc amagadet, no? I llavors un decideix, a veure, què havien fet? Ting, ting, ting. I tenien aquest bloc, nombre a l'atzar entre 1 i 360. Ui, 360. Hòstia, graus! 360 graus! És a dir, aquestes noies el que volien fer és que al principi de la partida el gat, el peix apuntés en una direcció a l'atzar entre 1 i 360. Els hi acabo la feina i els hi poso el bloc aquest aquí, apunta en direcció, i aquest aquí dins. Quan torno a començar la partida, ping, ara el gat apunta... El peix apunta cada cop en una direcció diferent. Aquest projecte és fantàstic. Fantàstic. A mi m'estan demostrant amb aquest joc no acabat el que havien après. No? Sembla? Ja està, punto. No han acabat. Bueno, doncs no l'han acabat. No desis. Vale. Anem a laberint acabat, us n'ensenyo un d'acabat. El laberint acabat... Aquest... Els que heu fet és que heu fet un tipus de joc com aquest? Vosaltres... No? Bueno, això és fantàstic, això els encanta. És aquell típic joc que has d'anar a moure el teu personatget amb les fletxes del teclat, vale? I arribar a la sortida, vale? Sense tocar els marges. Val? Sense tocar. Ara, mireu bé, ¿dónde está la pelotita? Mireu bé el Nino, perquè jo ara apretaré una vegada la fletxa cap amunt. 3, 2, 1, ja. Heu vist què ha passat? S'ha desplaçat horitzontalment i després cap amunt. Això és l'error més típic que ja passava amb logo. Has d'agafar un nen, posar-lo dret al mig de l'aula i dir, a veure, fes-ho i ja veuràs. Perquè aquí, en el bloc prema la fletxa esquerra, ens posen que es mogui 10 passes i que apunti en direcció menys 90, quan lo lògic seria que primer apuntés i després es mogués. Els nens et poden dir, bueno, però és igual, perquè funciona. No! I no perquè ho digui jo, sinó perquè ho diuen ells, perquè això ens fa perdre. Es posen molt a la vora del marge, van a girar, pam, i han anat cap amunt. I per tant està malament perquè ells decideixen que està malament. A mi, si volen perdre, és el seu problema, no? Saber què vol dir menys 90, etc, vas aquí i t'ho tradueix, no? 90 dreta, menys 90 esquerra, amunt, avall. Fixeu-vos en això, també ves a x menys 227 menys 42, no? Eixos de coordenades a quart de primària. Problema. Han jugat al joc dels barcos i tal i qual. A part, té el truco. Veieu que aquí us surt aquí. Vale? Si jo l'agafo la pelotita i la moc, veieu com canvia? Vale, doncs ja està. La posen en un lloc i veuen on està. Entenen després, nombres negatius és cap a aquesta banda de la pantalla, positius cap a aquesta, amunt, avall, punto, ja està. Otro. Laberint amb ratolí. Doncs és un joc d'un laberint amb un ratolí. És la mateixa estructura que el joc anterior, però en aquest cas persegueix va cap on està el ratolí. Ui, la Marga s'està dormint, hi ha una allà que badallava, tu. Hòstia. No m'ho facis, això. Desastre. Tot bé, tieta? Tot bé, tieta? La meva tieta. Us ensenyo un altre, va. Vampirs. Aquest és guapíssim, Aquests són els jocs que estan fets ja d'ells de zero, Vull dir, i sempre ho haig de dir, que són nens i nenes d'una escola normal. I els que han fet això
no són els millors de la classe, ni són nens. Vale? Perquè vas dir, no, clar, perquè els nens del teu col·le, són nens. Punto. Molt macos, com els de les vostres escoles, segur. Bé, tenim aquí aquests ratpenats i la gràcia és que si jo em poso amb el ratolí els mato, veieu? Pum. Supermono, Això ho fan amb fixa l'efecte color. Ai. Si us hi fixeu, si la qualitat del projector és bona, que hi ha algun ratpenat que ha anat canviant de color. Vale? Els que han canviat de color són els que jo ja he matat. Per què? Bueno, és que, clar, la idea d'ells és que quan tu mataves un vampir, al cap d'un temps ressuscitava. Però ressuscitava amb poders molt més xungos. No van tenir temps de fer els poders xungos i van decidir només canviar-li el color. Fixeu-vos, un comptador de temps estan fent servir variables per comptar el temps que queda i una altra variable per comptar els punts que van fent. Una variable a quart de primària. Mira, una variable és una cosa que val una cosa i al cap d'una estona en val una altra. Vale. Ja està. I aquí tenim el game over. Com l'he fet el game over? L'han fet ells, el game over. Com l'han fet el game over? En l'escenari... Això està amagat, per aquí. Si clico el botó dret i faig organitza, veus? Mira. Espera que el temps sigui 0 i després canvia el fons. I ho atura tot. Així ho han fet. En el codi dels ratpenats, fixeu-vos aquí, veieu aquesta línia que estic marcant? Els ratpenats no acaben de sortir sempre en el mateix moment, intenten fer-lo més difícil i fan que abans de sortir el nou ratpenat s'esperi entre 0,1 segons i 1. Bé, el que fan ells, no? Us ensenyo una altra. Helicòpter? Helicòpter? Ara no sé què fa l'helicòpter, és guapo l'helicòpter. L'helicòpter és molt guapo. No sé si va, però anava, Amb les fletxes vaig movent l'helicòpter. Veieu? I va... Ara estic pensant una cosa, perdoneu, no us vull fer trampa, perquè crec que... Perquè crec que aquest el vaig fer jo. És que hi ha un altre d'helicòpter que... No sé si està aquí... No el tinc. Hi ha un altre que està fet per ells. O sigui, jo el vaig veure, em va agradar molt i em vaig fer un per mi, perquè el que hem acabat fent amb això és que hi hem afegit també robots de Lego. Scratch és compatible amb un kit de robòtica que es diu Lego We Do i aleshores hi hem afegit els robots i ells el que feien és que mentre l'helicòpter anava movent-se hi havia un helicòpter de veritat que anava movent les hèlices. Us esteu avorrint o no? Tiro? No? Vaig cap aquí. Això ho tinc aquí? No. És que ara m'he perdut. Us ensenyo història d'amor, el veieu? Història d'amor. Vale. Aquest és una activitat de llengua catalana, vale, en què per parelles havien de crear una història. Sí? Crear la història i ja està, crear la història. Una de les coses que he fet, sabeu aquella activitat tan novedosa que no s'ha fet mai, un comença a escriure una història, hi havia una vegada, no sé què, i li passa un paper a un altre, i l'altre continua, hi havia, no sé, doncs imagina't, estàs a l'aula d'informàtica, o si tens la sort de poder tenir els ordinadors ja a la pròpia aula, molt millor, i dius, començava a fer una història amb Scratch. Començava a fer la història i tu m'hi dius, 3, 2, 1, canvi. I es canvien d'ordinador. I llavors els altres continuen la història que han fet els primers. Home, això ho podies penjar primer a internet i tal. Que es moguin, no passa res. Es mouen de cadira i continuen la història. En aquest cas no, Aquest cas és una història que té un rerefons de gènere complexa, Ja us dic jo que... Van fer un nen i una nena i els diàlegs del nen els va escriure la nena i els de la nena el nen. No ens fixarem en això, Hola. Hola. Com estàs, guapo? Bé, i tu? Malament. Per què si ets molt guapa? Ai, gràcies. És bastant lletja. I fa pudor. Té sentit? Tallo amb tu. No. Toma.
Aquí la pausa dramàtica. Què faig? M'aniré a comprar un gelat. Com veieu, les faltes d'ortografia no estan corregides. Vull un gelat de llimona, menta i xocolata. Hem d'esperar una miqueta. Gràcies. I atenció, Heu vist? El gelat ha anat més a poc carregat. I jo pensava, uns nens que ho han fet tan bé, com pot ser que això no haguessin fet? No, haguessin pogut fer que el gelat estigués enganxat i al propi Scratch i tot es mogués junt. Alerta! Alerta, perquè si mires com hem fet el programa, aquí queda un darrer personatge que ha d'aparèixer. És la Rosa. És la Rosa que arriba i aleshores, aquest sinvergüenza, li dona el gelat a l'altre. El que no sap, i tot això ho sé perquè després els vaig preguntar, és que em van pagar una bronca un dia que vaig ensenyar això i vaig dir, expliqueu-m'ho. El que no sap és que la Rosa, en el fons, és la mateixa. Bueno. Bé, us ensenyo unes cosetes i anem a fer un todavía más allá perquè us vull ensenyar aquesta història. Mireu, això és tecnologia punta. Vale? Això ho heu vist algú? Ja ho ha vist en alguna... No heu vist mai un tub de paper de cuina i un globus? És tub de paper de cuina, globus, més micròfon. Un micròfon de 3 euros. Vale? Tecnologia punta. Mireu, Anem a veure aquesta història. Hola, soc la Fifinolis. Voleu vindre a Carnaval Party? Sí, jo hi vull venir. I tu, Pipo? Que xupi l'Erendi, jo també hi aniré. És avui a les 9. D'acord, d'aquí una estona vindrem. Fan ràpid l'estona, Benvinguts a Carnaval Party. Que bé m'ho passaré, que bé! Quina superparty! Quan s'equivoquen els temps no quadren, no? Perquè els hi costa molt modificar-ho. I tant que sí! Sí, m'encantaria! Quina pena, se m'ha desinflat la pilota. Bufeu el tub per ajudar-nos a inflar-la. Quan bufo pel tub... Perdó. Gràcies per inflar la pilota. Sí, gràcies. Crec que l'hem fet una mica gran. L'hem fet una mica gran. Quan bufo pel tub, mireu quin programa més senzill. El tornaré a fer, a posar això... Fixa la mida a 100. Vale, i aleshores... A veure, de fet, si ho torno a fer... Podria parlar i també s'inflaria. Vale? Però a l'entrar aire al bufar fa que detecti el so i augmenti la mida de la pilota. Guapo, Sí? Amb això es poden fer infinitud de projectes. Això és el que anomeno jo narracions digitals ampliades. És a dir, fem una història... No, guapo, narracions digitals... Què feu al col·le? No, narracions digitals ampliades. Totes són històries en què el món virtual es veu afectat pel món real o al revés. Us n'ensenyo unes quantes més amb micròfon. Una és molt semblant a la que ja heu vist, però la que he fet com a demostració abans, no? He fet alguna cosa amb el micròfon ja. Hola. Com estàs, Helena? Bé, i tu, Lula? Són les germanes dels nens que ho feien. També aprofitant que d'aquí una setmana és la cursa municipal, demà quedem aquí a les 4 per fer una cursa i així entrenem. Punto. D'acord, fins demà. Adéu. A l'endemà, a les 4... Són puntuals, Preparada per la cursa? Sí. Yo.
Va, corre, va, tira, corre. La idea és que els nens, en lloc de tenir un tub, aquí posaven un cartró que feia com de megàfon. Sabeu? Clar, el guapo seria tenir un megàfon de veritat, no? Aquells de... I ja està. I ja tens un projecte que utilitza el micròfon. La gràcia, si això ho voleu fer, la programació és molt, molt senzilla. Aquí només els nens tenien una cosa complicada, que era el fet de com les nenes arribaven al final de l'escenari i tornaven a sortir per allà. Si us hi fixeu, aquí, veieu aquí, que hi ha un punt vermell, vale? És la manera que se'ls va ocórrer, van dir, quan el color vermell toqui la vora, a l'altra banda. Hi ha moltes altres maneres molt més sofisticades de fer-ho. Funciona? Sí. Fa el que ells volen? Sí. Tira que te vas. I ja ho tens, no? Tinc aquest. Ai, que et farà gràcia, tieta. Ja veuràs, que et farà gràcia. Mira. Jo tinc una neboda de... Sí, tinc una neboda d'11 anys. Vale? Però fa un any, va ser el seu aniversari, i me'n vaig recordar de... Oh! El regal. No teníem res, era un diumenge, què faig? I dic, mira, li faré una cosa amb Scratch, no? I llavors vaig agafar un robo tipus aquest, el vaig embolicar en paper blanc, vaig posar celofan aquí i vaig posar també un micro, no? I vaig fer això. Bé. Laia, avui celebrem el teu aniversari. Aquí tens el teu pastís, però hi falten les espelmes. Anem a posar-les. Una, per fer-ho més llarg. Ara pensa un desig i bufa les espelmes. Moltes felicitats, moltes felicitats. Tenim un pastís 2.0. Moltes felicitats. Veieu que també tinc dot. La segona veu és la meva dona. Bé, suposo que us deveu imaginar què va passar quan li vaig regalar això a la meva neboda. Li va fer molta il·lusió, li va encantar i em va preguntar, tia, el regal quan? Encara li dec el regal. Bé, deixeu-me, però, abans d'acabar, que us ensenyi el... Això és primícia, És primícia i... Ho tinc aquí? Sí. Començarem per aquest. Mireu. Mireu. Hi ha una persona al departament, que és el Quim Fonoll, que està especialitzat en necessitats educatives especials i tecnologia, i un dia el vaig veure que utilitzava objectes reals amb els seus nanos i utilitzant tecnologia. I vaig dir, uala, és xulíssim això, que puguin fer servir objectes reals amb la tecnologia, no? I vaig dir, hem de buscar una manera que això pugui ser compatible amb Scratch, és a dir, que pugui utilitzar objectes reals, vale? Objectes reals amb un programa. I el vaig anar mirant, tal i qual. Això se'n diuen els codis RFID de radiofreqüència, o ara s'ha posat de moda dir-los NFC, que és Near Field Contact. Hi ha tota una campanya ara per Barcelona que tu pots pagar deixant el mòbil a sobre d'un lloc, sabeu? Bueno, coses d'aquestes. Bé, això és això d'aquí, és una placa Arduino de hardware lliure amb un lector de codis de radiofreqüència. Els codis de radiofreqüència, en el fons, són aquells codis que quan tu vas a l'FNAC i surts sense pagar, pita. Que no dic que ho feu, però si ho féssiu, us passaria gràcies als codis de radiofreqüència. Aleshores, això, la gràcia que té és que això... És una mica rupestre encara, O sigui, això... Ho endollo. Aleshores, vinc aquí. És un procés lent, Activar-ho. Mostra l'inspector. Tria el port sèrie. És el port 3. I amago. Vale, vaig a provar-ho això. Si no funciona, això ho talles, On soc? On estic? Hola, has d'agafar una clau per obrir una porta. Si obres la porta incorrecta, estàs mort. Però si és la correcta, ets lliure.
S'ha entès la premissa, no? Vale. Doncs mireu. Primer ho provo jo per si no em funciona, Tinc 3 claus. Una clau verda, una clau groga i una clau blava. Cadascuna de les claus obre la respectiva porta. Quina triem? Verda blava. La verda. En principi jo la verda deixo aquí. El teu viatge ha acabat aquí. Ostres, m'ha matat. A veure, triem una altra. Va, algú. La blava? Vols posar tu la blava? Vinga, posa la blava. A veure si el teu viatge ha acabat aquí. Aquí. El teu viatge ha acabat aquí. Ostres, tu. El teu viatge ha acabat aquí. Treu la blava o la groga. Soc lliure, visca! Però clar, fixeu-vos que ells van comptant les derrotes i les victòries. I per què compten les derrotes i les victòries? Perquè jo ara agafo la clau groga, la torno a posar. El teu viatge ha acabat aquí. Contínuament va canviant un nombre a l'atzar entre 1 i 3, un número correspon a cada una de les... Exacte, i ja està. I ja ho tens. Que és xulo. Us ensenyo un altre projecte fet amb això. Són els 2 únics que tinc com per ensenyar. Això aprofito, mentre vaig buscant, aprofito i faig propaganda. Una cosa gratis, tampoc no és molt... Llavors, ai, que l'he pifiat. Tanco diàleg? Sí, no, sí, no. Sí, no. Vale. Aquest. El dia 19 de maig es celebra el Dia Internacional Mundial de l'Scratch des de fa 4 anys. I des de fa 4 anys, o 5, si no, 4, el City Lab, a Cornellà, organitza unes jornades que es diuen les jornades programa, on el tema és programació educativa i robòtica. Aquest 19 de maig celebrem la quarta edició i esteu convidats a apuntar-vos. Ara si entreu a l'XT, que em sembla que surt directament a la portada, diu jornada programa. Val la pena, hi ha gent que fa coses que són una meravella. Vale, vaig a tornar a fer, aquí haig de tornar a posar un altre cop el de sensors. És un dissabte al matí, aquest any és només al matí. Amago. Faig gran. Va, vinga. I va, passa. Hola. Què voldria? Bueno, què voldrien? Podem triar faldilles, pantalons o llaços. Compra-me pantalona. Tenim pantalons, faldilles i llaços. Una faldilla. Vinga, senyora, una faldilla. Posa a sobre. Has comprat una faldilla. I he comprat una faldilla. Què comprem ara? Un llaç, vinga. Agafo un llaç, el posem a sobre. Has comprat un llaç. Si us hi fixeu, aquí hi ha una cosa brutal. I és que, a part de la tonterieta, tenen un recompte de l'estoc a dalt. És a dir, no pots comprar infinits llaços ni infinits faldilles, perquè ja saben que les botigues els objectes estan limitats, per tant van fent un recompte, i a sota van fent un recompte també dels diners que et queden a la targeta de crèdit. Cosa que s'ha de tenir sempre present. Exacte, hi ha una llista amb el nombre d'articles que han anat comprant. Això és molt bo, perquè jo no t'he explicat... Sap greu, el so que és una miqueta ladrant, acabo i us ho explico. Compro una altra faldilla, per exemple, la poso aquí. Molt bé. Has comprat una faldilla. I ara què he comprat? Uns pantalons, no? Agafo els pantalons, els poso... Has comprat un pantaló. I vaig a pagar amb una targeta de crèdit, que això ja és una targeta que té el xip incorporat. És com el del leasing, sabeu? Que el leasing no el poses enlloc, sinó que només ho poses allà, doncs ho poses així. M'he equivocat, perquè no he desat el projecte. M'he equivocat perquè la targeta original la vaig perdre, i aleshores aquesta té un codi
diferent que el que tenia la targeta inicial, no? Ho puc arreglar, us imagineu, no? De fet, la gràcia és que posa la targeta de crèdit d'allà surt volant cap a les mans del gatet i, clar, té dos possibles finals. Clar, us podeu imaginar, no? Té un final en què... Què? Té un final en què... Ai, pesat que soc. Té crèdit o no té crèdit? A veure, però amb aquest? Tornaré tranquil·la. Clar, tornaré tranquil·la. I l'altre és... Tornaré quan tingui diners. Sí, tornaré quan tingui diners. El tall de veu original era tornaré quan trobi una feina. No sé quan tingui diners, potser algú te'n deixa i els tens. No, el que us deia, la gràcia de la llista és que la llista és una estructura de dades, és a dir, pot ser, allà veieu les variables, pot ser o una variable o una llista. I jo no els he explicat mai les llistes, mai. Però em van preguntar, podríem fer una llista com si fos el tiquet de la compra? I vaig dir, sabríeu fer una llista d'un tiquet de la compra? I van dir, no sé, doncs no sé. I al cap d'una estona m'havien fet la llista de la compra. Que és xulo, eh? No s'entén la... Això és sisè ja. Això és sisè, que van començar a quart fent els videojocs, a cinquè fent lo de bufa, no sé quantos, i a sisè, això. Mostra la vella per faldilla. Mira, fixeu-vos en aquest que és bo, Diu, el rebre més 1, el pantalons més 1, és a dir, quan hagi passat el pantaló, afegeix pantalons a recompte, és a dir, afegeixen els pantalons dins la llista. Us he portat un altre objecte que està acabat, que és, pensava que era dient, el que passa que el projecte no l'hem pogut acabar. Volíem acabar avui, no l'hem pogut acabar, és l'espasa de Sant Jordi. No? Era dient, perquè havíem fet una història de Sant Jordi a l'inrevés, en què quan el Sant Jordi va matar el drac, el lògic, al fons, és que el drac el mati. I aleshores tu poses l'espasa, vaig lluitar amb tu, poses l'espasa, el drac es menja a Sant Jordi i després hi ha una petita relació amorosa entre el drac i Sant Jordi que no ve a cuento. Però és un Sant Jordi al revés. I això és tot, senyores i senyors. Preguntes, coses que vulgueu comentar-me. Recordeu que podeu passar aquí a veure els llibres, no us els quedeu. Tenim una pregunta de fondo. Són projectes que els alumnes han decidit fer. En el cas de les narracions, és a dir, el que heu vist amb el micròfon i el que heu vist ara mateix, aquí el que sí que els hi pauto és que han d'ensenyar-me la idea primer, però sobretot perquè gravin els diàlegs. És a dir, és una feina de llengua. Això s'ha fet dins de llengua catalana, per tant fan el guió, tal. Aquí és molt simple, vam tenir una sessió, tampoc no demaneu... Aquests projectes estan fets amb 4 sessions d'Scratch, o sigui que no dona per més, no? Fan primer el guió de què és el que passarà, dibuixen quins escenaris volen, perquè una cosa que els hi passa és que perden molt de temps triant quin és el fons, quin és el no sé què, quin és no sé quantos, i per tant ho tenien molt limitat, no, bàsicament perquè teníem poques sessions per poder-ho fer. I després perquè jo intento veure si la dificultat del que ells plantegen és assumible o no, perquè hi ha vegades que presenten projectes que els podrien acabar fent, però no en el marge de temps. Però generalment és, de fet, en aquest cas vaig descartar-ne un per difícil, no perquè la idea vam simplificar la idea, però sí, trien ells. Els he aconseguit en una botiga d'internet que es diu Cooking Hacks. Sí, jo ho he comprat per internet. Sí. Aleshores, clar, la gràcia d'aquest trasto, que el pots comprar a Cooking Hacks, la gràcia està que el programa que porta dins algú l'ha fet la gent del City Lab. És a dir, el programa que comunica això amb l'Scratch l'han fet l'equip del City Lab, que són una meravella. I llavors es posa aquí i ja està. Com detecta? Perquè darrere de cada un d'ells té enganxat
el xip aquest, que també amablement em van posar quin número correspon, no? I aleshores aquest és el 49 i aquest al posar el celo el vaig matxacar el codi. Té el xip aquest, sí. Home, jo el que us recomano és no comenceu per aquí, no, bé, comenceu i aneu fent. Ara el del micròfon ho acabes fent, o sigui, no es posa gaire complicat. Més coses. Digue'm. És la primera vegada que us conto aquest programa, suposo que és lliure. Sí. Es pot descarregar de scratch.mit.edu, de la pàgina, descarregar al Google, la primera que et surt. És gratuït, de software lliure, funciona amb Windows, Linux i Mac, malgrat que hi ha alguna cosa, tipus els instruments que em sembla que... No, segur. Amb Linux els instruments no funcionen. A part ho vaig tornar a comprovar l'altre dia perquè a l'escola tenim ordinadors amb Linux i no funcionen els instruments. Hi ha alguna cosa més. Ara estan creant la versió 2.0 de Scratch, que el que sí que es pot explicar és que funcionarà via navegador, amb la qual serà compatible amb tot, bàsicament, i tindrà algunes novetats més. Algunes molt interessants. Com per exemple que puguis reconèixer el moviment per la webcam. Llavors tu agafes un objecte, el vas movent per la pantalla i es transforma en una variable de coordenades allà que pots aprofitar després per fer moure coses. Molt interessant també per necessitats de cuidats especials, d'altra banda. Anem. Els projectes, una vegada desats, se converteixen en executables? No. O sigui, necessites sempre tenir darrere les... Sí, existeix una modificació de Scratch que ha fet gent, com que és lliure, pots modificar, que et converteix el projecte en un .exe. Però la gràcia per això és anar aquí dalt, que posa comparteix, i diu comparteix aquest projecte a internet, li dono, i aleshores això el que fa és penjar-lo a la web de Scratch. I els projectes es converteixen en projectes públics, en aquests moments hi ha 2 milions de projectes, que no són 2 milions de projectes bons. Clar, o sigui, allò que hem fet nosaltres de cridar, si ens hagués agradat, ho pengem. I ho pengem, no? Clar, has de saber filtrar una miqueta. Sí. Hi ha algú de... Puc fer una pregunta? Va. Secundària, sí, hi ha gent per aquí de secundària, batxillerats i això. Vale, per aquí em pregunto. Clar, és que jo volia fer una cosa xula. Jo vaig fer una cosa que no està aquí, que és... A mi em fascina la funció sinus, no? Bé, que tonteries, però fa així i tal, i qual. I llavors la vaig fer servir per fer un joc d'eslàlom. Un esquiador que va passant pels cons i tal. I jo pensava, el tir parabòlic i tot això s'estudia encara, no? Sí, no? Podríem fer un Angry Birds amb Scratch? He jugat a l'Angry Birds, el dels ocellets i tal? Això es podria fer? No? En principi? Qui s'anima? Va, proveu, que crec que ha de ser una manera molt interessant d'explicar les funcions. Jo havia fet, expliques les paràboles amb allò que tira com es diu això? El plàtan, el mico que tirava un plàtan i feia la trajectòria aquesta. Trobo que és molt interessant explicar-ho a base de l'error. Si proveu amb les funcions, veureu que a vegades tenen una resposta que et sorprèn, no? Sobretot per les alçades de les funcions, etc. Aquí l'Enric Gomà, no? És l'Enric Gomà que n'ha fet moltíssimes coses de mates i té penjades de molt xules. El llapis per què és? Us ensenyo per què és el llapis? A veure, espera't. El llapis serveix per dibuixar i jo crec que tinc un projecte aquí ja fet. Sessions... Polígon. Ai! No, Molinet no. Ai, perdoneu, molt ràpid, Sessions, això aprofito per explicar-ho, això són els projectes de repte que els donava als meus alumnes, estan penjats a internet, els podeu agafar i fer servir. Bueno, aquest dia te'l vaig ensenyar, aquest és un clàssic, no? Perquè un dia que jo era profe de mates, no? I dic, haig de posar Scratch dintre de l'àrea de mates, i vaig recordar la mítica activitat que es feia amb Logo, molt original, que et deien, dibuixa un quadrat, i havies de dibuixar un quadrat. Un dels motius pels quals Logo va començar a fracassar va ser precisament per aquest, perquè es va utilitzar única i exclusivament
per continguts curriculars. O això diuen els que en aquella època feien logo. Bé, aquest el vam fer junts, el vam fer els alumnes i jo. Vam començar, ells em van fer un de més senzill. Mireu, em pregunta quants costats vols que dibuixi? Doncs vull que dibuixi 3, 4 costats. Pum. Toma. 4 costats. Faig més gran que és mono, 7. I evidentment quan ho has fet 2 o 3 vegades el que pregunten als nens és posa 2000, no? I aleshores clar, trigarà molt i queda un cercle, no? Queda un cercle i aquí hi ha un alumne que aixeca la mà. Profe, Frank, que ja no... Diu, això no era per dibuixar polígons? Dic, sí. Dic, però és que en el llibre de mates posa que un cercle no és un polígon. Sí. Aquí hi ha un cercle, hi ha un cercle i ja està. Això donaria peu. Doncs el llapis serveix per dibuixar. Li podem canviar el color, la forma, la mida, la transparència, li podem canviar tot. A part de fer coses d'aquestes com per dibuixar, també serveix per traçar el recorregut d'un objecte, per exemple. Està bé. Per dibuixar gràfiques. Una cosa que no m'agrada per això, ja aprofito i ja acabo, és quan... Hi ha moltes escoles ara que estan fent servir Scratch, moltes, per sort, bueno, penso jo, cada cop més, no? Però hi ha una tendència general en alguns centres que s'utilitza Scratch perquè el profe prepara una demostració de com funciona tal fórmula, tal tir, tal el que sigui. Clar, això treu molt la gràcia. La gràcia és que siguin ells que ho facin. Per tant, no m'ho feu això. No m'ho feu. No, he trobat una animació amb Scratch superxula que els he passat als meus alumnes. No, mira com l'han fet i proveu que siguin els teus alumnes que la creïn. O sigui, no té gràcia. És que no tinc temps. No tinc temps. Va, tothom té el temps que té. Perdó, ja he fet una mica de campanya. Moltes gràcies per haver vingut.